Tarragona 100%. Ricard Lahoz. La setmana passada recuperàvem aquest format després d'un llarg parèntesi, però tenim ganes de comentar i d'analitzar des de diferents punts de vista alguns dels principals aspectes de l'actualitat tarragonina, en bona part també amb el rerefons de la campanya de les eleccions del proper diumenge 14 de febrer. Així que avui fem tertúlia amb dos companys periodistes. Un el tenim aquí als estudis, l'Octavi Saumell del Diari de Tarragona. Octavi, molt bon dia. Hola, bon dia. I via telemàtica saludem la companya Sara Sanz de La Vanguardia a Tarragona. Sara, també, què tal? Bon dia. Oh, bon dia. Doncs, d'entrada, una primera impressió que us demano sobre, en fi, els primers dies de campanya electoral, a nivell general i potser també a nivell territorial. Octavi, quina valoració en fas aquests primers dies de campanya? Home, una campanya molt diferent. Estàvem acostumats a anar a mítings, a actes multitudinaris o amb molta gent, aquí a Tarragona no tan multitudinaris, però, en fi, una campanya diferent, molt telemàtica, molt en xarxes, els partits estic veient que estan hiperactius a les xarxes socials i els mitjans de comunicació fem el que podem, anem on podem, i la veritat és que són les eleccions del Covid, amb dubtes sobre com transcorrerà doncs, la jornada del 14 de febrer, com es viurà també, si hi haurà nits electorals a les seus o no, fins i tot, com aniran els resultats a nivell de si tindrem resultats aviat, no? Vull dir que tenim moltes coses en l'aire, a part de la lògica, les lògiques dubtes sobre el resultat, no? Que sembla que estigui més obert que mai en aquesta ocasió, però a nivell mediàtic i periodístic són unes eleccions diferents i, per què no dir-ho, també un repte professional per nosaltres, no? D'arribar allà on arribem abans sense anar tant als llocs. Sara, com ho veus? Sí, doncs, evidentment, molt, molt diferent tot. La campanya també va començar a un ritme bastant baix i crec que s'està animant una mica, però sí, pràcticament està passant més a les xarxes que als carrers, no? I a nivell periodístic ens passa el que diu l'Octavi, que seguim tant per xarxes i Zooms que espera una mica aquest contacte que teníem amb els candidats o quan vas als actes i parles amb la gent, perquè, bueno, la situació és la que és i ens obliga a cobrir les coses amb aquestes condicions. No? En aquests primers 4-5 dies de campanya, a nivell general, sobretot, en fi, els missatges que ens estan arribant ens parlen molt de possibles pactes postelectorals, de vetos també, no? Postelectorals entre les formacions polítiques, i en canvi, no sé si us sorprèn, i ara començo per tu, Sara, no sé si us sorprèn que, per exemple, no es parli de la gestió de la pandèmia o de com sortir d'aquesta crisi sanitària, econòmica i social, i es parla bàsicament, o el missatge que ens arriba a la població, bàsicament, és al voltant dels pactes. Sí, sembla una mica com si comencéssim de zero, no? És a parlar de la gestió, tots els partits hi estan involucrats. Llavors, també s'hauria de fer aquí una autocrítica i potser segurament és més còmode dir el que faràs en el futur, no? Que fer balanç i mirar una mica enrere. Perquè a vegades penso que s'està criticant molt lleugerament o hi ha partits que parlen del que s'ha fet com si no hi haguessin estat involucrats, no? Tenim aquesta situació i, a més, amb els resultats que hi poden haver, que obligaran a pactes, tampoc el discurs pot ser molt radical, perquè amb la persona o amb el grup que estàs criticant la gestió probablement és amb qui hauràs d'acabar de gestionar aquesta crisi que, pel que veiem, no és una cosa que hagi de ser a curt termini, sinó que encara en queda molt per endavant, no? Per tant, és una mica una campanya més difosa en els temes i a banda, com que els temes d'infraestructures, temes habituals de debat, també està tot bastant parat, perquè l'activitat econòmica està parada, si no tirant enrere, doncs fa que tot sigui això més superficial d'alguna manera. Mm-hmm. És sorprenent, Octavi, això, que per exemple no es parli gens de la pandèmia? Potser perquè, en fi, tampoc es pot gestionar de manera molt diferent a com ho està fent el govern. Exacte, és que al final és una pandèmia mundial que afecta tant a Catalunya, a Espanya, a Europa i a tot el món. Estem veient que a tot arreu, més o menys, doncs estem ja a la tercera onada, que portem 11 mesos de pandèmia. El dia de les eleccions farà justament 11 mesos de l'estat d'alarma, del primer, del confinament dur. I també ara fa un any que jo entenc que es parli molt de pactes, perquè és que fa un any el senyor Torra ja va dir que el govern autonòmic que tenim ara doncs no donava ja per més, que aprovaven pressupostos a l'abril i que convocava eleccions. Aquestes eleccions les portem esperant fa un any, portem també 11 mesos ja de pandèmia.
I en fi, és el que deia la Sara, sorprèn que hi hagi partits, per exemple, l'altre dia veia el debat doncs, que el PDeCAT doncs, criticava Esquerra i Junts com si la senyora Chacón no hagués estat 2 anys al govern, el senyor Illa doncs, en fi, jugava una mica amb les vacunes, no? De que si ell guanyava hi hauria més vacunes. I jo sí que crec que s'està parlant, o sigui, es parla de temes, el que passa que segurament el fet de ser tan difusa aquesta vegada la campanya, els mítings no n'hi ha, tot és per xarxes socials, però jo el que sí que estic veient que s'està parlant, per exemple, de la reactivació turística de la Costa Daurada, el projecte del Jarroca, bueno, en fi, està paralitzat, però no per decisió política, sinó que perquè l'empresa va demanar la pròrroga. També s'està parlant bastant doncs, que la pandèmia ha posat de relleu, no?, aquesta falta que tenim tant a Tarragona com a Tortosa de reformes als hospitals, no? El Verge de la Cinta a Tortosa, el Joan 23 en precampanya fa 2 setmanes es va anunciar doncs, el nou calendari i l'aposta, no?, pel nou hospital. Sí que es parla de tot això, el que passa que hi ha tanta necessitat de tenir un govern doncs, sòlid i amb, que no estigui en funcions, que segurament la gran prioritat és, per posar en marxa el reste, doncs, veure quina política de pactes que hi ha i que de moment és una incògnita. Mm-hmm. Perquè tu, Sara, per exemple, veus... Sí, digues, endavant. Sí, no, d'això que deia l'Octavi ara, que ara es parla de turisme, però estic d'acord amb tu que es parla d'una manera difosa, perquè ens centrem en Hard Rock, per exemple, quan, com tu bé deies, és una decisió de l'empresa de no tirar endavant els tràmits, no perquè no se li hagi donat facilitats des del govern, però en canvi no sento a parlar de PortAventura, que afronta una altra temporada que veurem què passarà. No sento a parlar de què passarà en el futur a la Costa Daurada aquest estiu, quan Anglaterra està com està, no? Per tant, sí, es parla de turisme, però jo penso que no estem entrant a fons en els temes, o com a mínim una mica més, i d'una manera més real i més propera al que estem vivint, no? És a dir, que veiem aquests temaris que donen els partits a nivell de Barcelona, però un cop territorialitzats aquí els passem de puntetes, perquè realment el tema del turisme és un tema molt important, i què passarà a Tarragona, i és un sector que quedarà molt tocat. I jo no sento discursos, no sento polítics parlant d'alternatives o de quin serà el futur. No hi ha a 5 anys vista, sinó aquest proper estiu, per exemple, en 2-3 anys. És que la previsió és difícil, no? Ho comentava amb els meus amics aquests dies. Jo, per exemple, no m'atreveixo a fer hipòtesis a 3 o 4 mesos vista, perquè s'està demostrant que la ciència avança a tal ritme que crec que s'ha de confiar en la ciència. Qui ens anava a dir fa, no sé, 6 o 7 mesos que tindríem test d'antígens i que en 15 minuts tindríem resultats de si tenim Covid? Veurem la vacunació, el procés de vacunació com avança, quantes vacunes tenim en 2-3 mesos. Ara diuen doncs, que la de Janssen serà monodosis, que això permetrà doncs, accelerar molt doncs, tot el procés. A l'estiu, encara de moment queda... Potser el primer pas seria, més que l'estiu, parlar de Setmana Santa, a veure com serà i a veure com avança el procés de vacunació. Jo estic segur que quan hi hagi un 25-30% de la gent vacunada es començaran a aixecar algun tipus de restriccions i això serà un pas endavant. Però a partir d'aquí, parlar més a llarg plaç, jo almenys, a mi se'm fa molt difícil perquè trenquen tots els pronòstics. Clar, és que estem en un context de tanta incertesa que potser també els partits polítics més que mai tenen dificultats, no?, per plantejar escenaris o per plantejar posicions concretes sobre, per exemple, això que esteu parlant de model turístic, o podríem parlar d'indústria, o podríem parlar d'infraestructures, en definitiva, del futur del territori del Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre. Deixeu-me apuntar també un altre aspecte sobre la pròpia jornada electoral del 14 al febrer i el fet de que hi hagi milers de persones, almenys hi ha 9.000 persones que estaven designades per meses electorals i que de moment estan presentant recursos i que no hi volen participar per la por. Us sorprèn la dada, Sara? Consideres que és normal per la por precisament que hi ha davant del 14 de febrer i creus que això també ens porta a pensar en una jornada amb un fort índex d'abstenció? Bueno, com tu deies, la incertesa és el que l'eix que tot ho condiciona. Però jo penso que era esperable que hi hagués gent que no hi volgués anar, no? Primer, perquè quan es van plantejar les eleccions realment hi havia un debat molt profund de si s'havien de fer o no, o si no s'havien de fer.
es va parlar molt de les condicions en com fer-ho. Jo penso que en aquests dies s'ha donat un missatge de tranquil·litat, de que les escoles electorals estaran obertes, estaran ventilades, que hi haurà mesures de seguretat, i penso que s'està donant més un missatge per això, perquè no hi hagi tanta por. Però és comprensible que hi ha gent que, si no ha celebrat el Nadal, que si no surt de casa o surt al mínim, li demanis que estigui 10 hores en una taula veient passar tots els veïns per davant, doncs que hi hagi reticències. De tota manera, penso que s'està treballant molt perquè les condicions puguin ser les més segures possibles. La participació en les situaries, Sara, creus? Clar, venim d'un 80% d'aquelles eleccions extraordinàries del 2017, les del 155, perquè ens entenguem. La participació del 2017 va ser increïblement alta. Jo penso que la participació, si haguessin fet aquestes enquestes que es van fent periòdicament una setmana abans d'anunciar les eleccions, hauria sortit molt més baixa. I penso que si ara preguntes a la gent està com més confiada en que anirà a votar, i una de les mostres és també com s'ha disparat el vot per correu. Penso que hi haurà bastanta més abstenció que en les anteriors eleccions, i això d'alguna manera també afavorirà, suposo, a que hi hagi més representació, o sigui, més partits amb representació petita, no? Per exemple, que puguin entrar la CUP, que puguin entrar partits que en el 2017 no haguessin entrat per la proporcionalitat. Uh-huh. Octavi, com ho veus, el tema de la participació? A veure, històricament, les eleccions al Parlament de Catalunya, la participació sempre situava entre el 62 i 67-68%. És veritat que les del 2015 ja van ser extraordinàries i les del 2017 ja es van disparar, no? Jo crec que ara tornarem una mica a la normalitat. Jo calculo que baixarà un 10-15%, estarem al 60 i alguna per cent. I això no li treu cap mena de legitimitat. Hem de recordar que... Llavors no baixaria gaire, és a dir... No, tornaria a la normalitat, sí. És a dir, que creus que la pandèmia no tindrà un efecte extraordinari sobre el nivell d'abstenció? No crec. Jo crec que la gent... Quan falta un mes, falten 3 setmanes per les eleccions, la gent diu que no anirà a votar. Jo crec que al final la gent s'animarà, ja pel que diu la Sara, pel vot per correu, perquè al final hi ha més llocs per anar a votar i ho tindràs més a prop de casa... I, en fi, jo no crec que li tregui legitimitat que baixi la participació, perquè, per exemple, a les municipals vota un 52%, un 55%, i jo no crec que un alcalde sigui menys legítim per tenir un 50 i alguna cosa per cent. Sí que em sembla que és un error, doncs, que la gent de més de 60-65 anys hagin d'estar a les meses electorals, perquè al final són persones de risc, segons el Departament de Salut, i això sí que genera dubtes a l'hora de... Una cosa és anar a votar, estar-te 5 minuts al col·legi electoral i marxar, l'altra cosa és haver-te d'estar des de les 8 del matí a les 10 de la nit en un espai que molts seran tancats. Sí que s'han habilitat recintes esportius, però clar, jo entenc els dubtes que pugui tenir la gent. De totes formes, jo estic segur que el 14 de febrer, d'aquí 11 dies, la situació epidemiològica serà molt millor que ara. Fa 3 setmanes o 2 setmanes estàvem amb un índex de risc a Tarragona Ciutat a 900 i ara estem a menys de 500, amb una RT de 0,70, amb qualsevol cosa. Està decreixent l'epidèmia ara mateix, estem en una fase de contracció. Jo estic segur que el 14 de febrer arribarem a una situació semblant a la d'octubre abans de la segona onada. I de resultats, us atreviu a... En fi, a fer un pronòstic? No us demanaré de fer una mena de porra, però Sara, com creus que arriben les formacions polítiques a la recta final, a l'esprint final de la cursa? Ostres, és que és molt complicat, perquè de la mateixa manera que deia ara l'Octavi, la situació epidemiològica serà millor, la campanya penso que anirà agafant més pols, no? Ha començat més a baix ritme i anirà més... I penso que al final l'abstenció, hi haurà més abstenció que el 2017, però no serà tan alta, i que els resultats, jo penso que aquí a Tarragona pot ser que entri la CUP perquè li va anar de por que no entrés, haurem de veure què passa amb l'extrema dreta, i a veure, van treure Ciutadans probablement, però per la tendència general. Però no penso que hi hagi un vot o un partit que tingui que faci aquí el gran salt en els resultats. Veurem com queda la proporcionalitat entre PDeCAT i JxCat aquí a Tarragona, no? Ara que hem vist alguns alcaldes emblemàtics com Nadal, com Poblet, que ahir donaven recolzament al Marc Arza, i veurem si Esquerra pot mantenir el 5 que va treure i com PSC pujarà, perquè va treure els pitjors resultats en les últimes del 2017, va treure 2 representants, jo penso que pujarà, però serà una mica a costa de Ciutadans. Un pronòstic, Octavi? Bueno, segons tots els sondejos de l'últim mes, això és cosa de 3. Fa un mes
semblava que Esquerra doncs, anava clarament per davant. Les últimes enquestes hem vist que no s'ha disparat Esquerra, al final no complir de moment els pronòstics. Teníem un PSC doncs, que tenia l'efecte Illa, que segons el CIS guanyava i segons el CEO doncs, estaria en tercera força bastant lluny del primer, i tenim un Junts per Catalunya que fa un mes semblava que estava a tercera força bastant distanciat d'Esquerra i que ara ha retallat distàncies pràcticament a igualar. Si Esquerra es queda per la part baixa dels sondejos, es queda segona i Junts queda primer. Llavors jo crec que és cosa de tres, que hi haurà lluita, que malgrat que serà una campanya diferent, serà vital. La campanya aquesta vegada pot anar de dos escons, poden decidir doncs, el signe de les eleccions, i estic d'acord amb el que deia la Sara, que la baixada de participació pot obrir un ventall diferent. El 2017 es van necessitar més de 20.000 vots per tenir un diputat per Tarragona, ara potser amb 15 o 16.000 pot arribar, el que deia. La CUP es va quedar amb el 4,5%, ara té una candidata forta, potent i molt coneguda a Tarragona i Reus, i que s'està potenciant molt a nivell nacional, com és la Laia Estrada, i ja veurem, perquè Ciutadans, tothom donava per fet que es desinflava, que tenia una caiguda espectacular, la té, perd, segons tots els sondejos, dos de cada tres diputats, pràcticament, però es quedaria al nivell que estarà el PSC, quarta força, molt distanciat, amb molt de marge sobre el PP, sobre Comuns, sobre la CUP, i ja veurem Vox. Llavors està molt obert. Perquè, Octavi, aquí també cal afegir a nivell de Tarragona que, clar, Ciutadans, per la seva... No? En Rubén Viñuales fa el canvi de partit, aleshores també, a nivell tarragoní local, això també tindrà unes repercussions per Ciutadans. Sí, jo crec que el moviment del Rubén doncs, pot tenir repercussió, més que res per animar el vot socialista, però tampoc crec que tingui una afectació, doncs, molt gran. És com el moviment de Carles Castillo a Esquerra, ja veurem quina repercussió té, i jo no veig que els sondejos mostrin una gran variació. Afecta més l'efecte Illa que l'efecte Viñuales i home, Tarragona. Clar, i Tarragona és un efecte molt més general, no? I l'efecte Viñuales és un efecte local. I tinc dubtes entendre. Que a la gent li agradin aquest tipus de moviments, no? De polítics que canvien de partit. No sé si el que t'aporta per un cantó t'ho treu per l'altre. Jo sóc molt... No sé, no m'agrada massa. Tu, en canvi, Sara, sí que creus que pot tenir efectes? Per exemple, Rubén Viñuales al PSC, Carles Castillo, Esquerra Republicana, i recordem, una altra tarragonina, en aquest cas també de Ciutadans, era de Ciutadans, Lorena Roldán, al Partit Popular. Tu creus que aquests tres canvis, per exemple, poden tenir efectes? Cada canvi té el seu context, però jo, per exemple, crec que el canvi de Rubén Viñuales perjudica Ciutadans a nivell local, perquè els resultats bons que van fer amb 5 diputats a les eleccions de 2017, la gent va votar amb un candidat que ara ja no hi és. I llavors jo penso que, no tant perquè hagi de sumar el PSC, que en el fons són vots, perquè la tendència general també ho diu, anirà al PSC, però sí que penso que hi ha una repercussió. Igual que el fet que hi hagi l'Alejandro de cap de llista, també fa una certa repercussió a nivell local. De la mateixa manera que un Junts per Catalunya amb un Puigdemont a Girona té uns efectes a nivell local, no? Perquè són gent més coneguda i perquè són gent que són del territori, no? Per entendre's. Uh-huh. Ara, el que mana és la tendència general, i per les proporcions, doncs, el que passi a Barcelona és el que determinarà en gran part, no?, els resultats. I quines conseqüències creieu que pot tenir les eleccions o poden tenir aquests resultats electorals del 14 de febrer en la política local? Ara ja que citàvem alguns exregidors de l'Ajuntament de Tarragona. Hi haurà canvis, hi haurà ampliació de govern, del govern local? Es parla força? Per cert, que dilluns en aquest programa Carla Aguilar, en fi, de les seves paraules, entenc que va refredar molt les expectatives que havia fet en unes altres declaracions, precisament al Diari de Tarragona, en què semblava que ara sí que obria més les portes. En canvi, l'altre dia, Carla Aguilar va donar a entendre que millor seguir com fins ara, per tant, amb un govern en minoria d'Esquerra i en Comú Podem. Octavi, com veus aquestes possibles conseqüències a la política local? La Carla Aguilar ho sap més bé que tu i que jo, però... Jo, si hagués de fer una aposta, diria que al febrer hi ha ampliació de govern o al març. A mi, pel que m'arriba, i parlant amb l'alcalde Ricomà fa poc, i parlant amb tots els agents implicats, hi ha converses, s'han emplaçat a després del 14 de febrer, hi ha un previ acord doncs, per sumar-hi Junts segur, i segurament ja veurem la CUP, ja veurem què passa amb la Laia Estrada, si marxa al Parlament o no...
hi ha una voluntat conjunta de que Tarragona ara mateix ha de superar el Covid, Tarragona és una ciutat ara mateix que té un POUM de fa la tira d'anys, que s'ha de reconstruir, la situació segurament és la pitjor que tenim des de les últimes dècades, i a mi el que m'arriba és que hi ha la voluntat de fer un front comú, de tirar endavant, i entenc les reticències segurament dels comuns per tenir un govern amb Junts, entenc també la CUP, que té reticències per estar també amb Junts, però jo sí que és d'apostar, i veient la situació que hi ha a Tarragona, jo crec que hi haurà ampliació de govern, i veurem si amb dos o amb quatre, amb tres o amb cinc regidors. Sara, i tu què apostes? Bueno, penso que sembla que tot tira cap aquí, que fer un pacte abans de les eleccions era complicat i que ara s'obre aquesta finestra des d'ara fins aquest any, perquè després ja estarem quasi en precampanya de les següents, però penso que dependrà una mica dels resultats, perquè realment veurem quin és aquest efecte Illa, veurem la delegació del govern a mans de qui queda, i penso que si hi hagués un canvi de govern a la Generalitat, bueno, això potser també podria condicionar aquí, i en funció de qui governi la Generalitat, podria condicionar aquí els tipus de pactes. Però sí, sembla que tot indica, i ja fa temps que s'hi treballen, que el govern s'ampliarà. Serà aquesta ampliació fruit de, entre cometes, l'amenaça de la moció de censura? És a dir, que arribarà una mica, doncs això, per l'efecte de veure com possible, com factible una moció de censura per descavalcar l'alcalde Ricomà? És que aquí el que està clar és que un govern de nou, amb la situació que està a la ciutat, ara mateix és inviable, no poden. Si en una situació normal ja és complicat gestionar una ciutat de 140.000 habitants com és Tarragona, es va sondejar a Junts, més que res perquè Junts són tres persones independents que no tenen que complir cap mena de directriu de partit, aquests sondejos doncs no van tenir efecte, i ja està claríssim que la voluntat de tothom és aquesta. Ja ho veurem, en política també s'han de posar d'acord després amb les carteres, qui porta això, qui porta allò, però jo crec que l'intent de moció de censura va anar en sèrio, tot i que hi hagi representants socialistes doncs, que ho vulguin refredar, va anar molt en sèrio. Sí que ho va liderar el senyor Viñuales, però jo no sé si Viñuales ho va fer en nom de Ciutadans o en nom del PSC, ja aquests contactes, no? Va dir que no, va sortir que no, i llavors va donar el pas. Llavors, aquí hi ha la interpretació de cadascú. El que està clar és que Tarragona no pot seguir amb un govern de només 9 persones, fins i tot per la salut dels propis regidors, perquè... Tot i que Carla Aguilar, insisteixo, dilluns deia que si havien funcionat així durant 20 mesos, que podien seguir durant tot el mandat. No sé si es poden interpretar que són declaracions, clar, en campanya electoral, i que per tant no es vol donar... No sé què hi diu la seva assemblea, d'això. En fi, Sara, algun comentari més sobre aquest aspecte del pacte o possible ampliació del govern de Tarragona? Penso que el que diu la Carla Aguilar, tampoc, és a dir, si fins ara s'ha pogut fer, tampoc, i amb la situació extraordinària del Covid, tampoc no penso que sigui una cosa imprescindible fer el pacte tenint en compte els vincles que ja tenen Junts per Tarragona amb el govern i ocupant els llocs que ocupen en empreses municipals, és a dir, que ja hi ha una línia, no? I s'han aprovat uns pressupostos. El que passa que penso que seria bo quan més consens hi hagi, i bàsicament per les coses que queden pendents, no? Com és tota la revisió del Pla General i per tota la situació de coses que s'han de tramitar. Però no, tampoc no m'estranyaria que es continués així. És a dir, acabo la tertúlia, i Sara, precisament, agafo això últim que deies, el Pla General d'Ordenació Urbana, el nou POM que s'ha de fer, segurament, no sé si coincidireu amb mi, que és el gran repte d'aquest any, en fi, no d'aquest any, sinó dels propers anys a Tarragona. Així d'entrada, Sara, tu com veus la posició de govern i de partits de l'oposició? Creus que hi haurà un bon fair play per començar a negociar aquest nou POM, que el govern insisteix que és una oportunitat per canviar moltes coses? Clar, aquí es veu la maduresa política i també si es treballa pel bé comú, per entendre's d'alguna manera. Recordo una mica el que dèiem abans de la campanya, no? És a dir, hi ha un partit que ara està a l'oposició que és qui va redactar el pla general, i hi ha un partit que llavors estava a l'oposició que ara l'ha de revisar. Veurem amb quina maduresa es fa per poder fer les coses el més eficients possibles en benefici de la ciutat, perquè la situació que tenim ara és inaudita. És a dir, vam estar molts anys hipotecats per la redacció d'un pla que ara ha quedat suspès. I penso que això és una urgència i és una anomalia. Octavi.
Bé, el pla que ara s'ha quedat suspès, vull recordar que entre el 2007 i el 2011 van governar PSC amb Esquerra, el van redactar els dos, l'aprovació inicial del 2008 van votar per unanimitat PSC, Esquerra, PP i Convergència i Unió, i el 2011 l'aprovació provisional va anar exactament igual. Esquerra, de fet, sempre va dir, no?, que ells van potenciar l'anella verda, que per cert es va potenciar i es va salvar la platja llarga passant edificabilitat a la Budellera, i això ho va aprovar Esquerra Republicana. I sí que és cert que ara toca no revisar, fer-lo de nou, i que aquí segurament la Generalitat, amb el seu pla director de sòls sostenibles, doncs, donarà un cop de mà a la voluntat del govern i anul·larà o deixarà en situació molt complicada doncs, projectes com la Budellera, Mas d'en Sorder, Vall del Llobrito. A curt plaç, que política es parla sempre a curt plaç, molt difícil que abans del 2023 el ple municipal hagi de votar fins i tot l'aprovació inicial del nou POM, amb la qual cosa el pacte és possible perquè no hi haurà cap votació polèmica al ple, i més si la Generalitat t'anul·la els punts doncs, que podien ser polèmics. Llavors, entre que es fan les normes transitòries, que es redacta el POUM i tot, aquest mandat jo veig molt difícil que es voti qualsevol cosa al ple municipal. En fi, queda... Sí, queda d'acord. Digues. Estic d'acord, però també el pla general és una eina per definir tu quina ciutat vols. No? Quan es va plantejar aquest pla general, bueno, això ja n'hem parlat altres vegades, però s'imaginava una ciutat diferent, o sigui, la situació general de la societat era diferent. S'apostaven per grans urbanitzacions, el creixement de la ciutat era un, ara n'és un altre. Per tant, també és una manera, si volem fer el mateix i refer-lo i fer-lo legal, o si realment volem expressar quina ciutat volem d'aquí 15 anys. Llavors aquí també els partits que estan ara al govern també hauran d'expressar a través d'aquest pla general quina ciutat volen. No es tracta només de tornar a legalitzar-lo. Clar, i caldrà veure, per tant, doncs això, quina voluntat té o quina postura o quina proposta fa el govern i quina proposta també fan els partits de l'oposició, si pot haver-hi un mínim consens sobre aquest model de ciutat. Però, en fi, aquest és un tema que, com deia l'Octavi, va a llarg termini i d'això en tindrem temps de parlar en moltíssimes tertúlies, no aquest any 2021, sinó durant fins a 25. Durant molt de temps. De moment, si us sembla, Sara i Octavi, us emplaço per d'aquí 10 dies o 12 dies pel dilluns 15, i si accepteu la invitació doncs podem compartir una nova tertúlia aquí al Tarragona 100%. Llavors aquell matí de dilluns 15 de febrer podrem comentar ja amb les dades oficials els resultats de les eleccions del 14 de febrer i quina conseqüència o quines conseqüències també pot tenir si ha de ser així en la política local. Així que de moment gràcies, Sara Sanz, via telemàtica, per la teva participació i fins la propera, que vagi molt bé aquests dies i fins al dilluns 15. Gràcies a la Sara Sanz, gràcies també a l'Octavi Somell del Diari de Tarragona. Fins la propera. Si la Sara vol, ens canviem els torns i estaré jo telemàtic i ella ve. Perfecte. Ve aquí. Doncs quedem així, Sara. Ja s'ha desconnectat ja la Sara. Doncs en qualsevol cas, recuperem la tertúlia amb els dos companys o repetirem la tertúlia ja per analitzar les dades del 15 de febrer, del 14 de febrer, el dilluns dia 15, amb l'Octavi Somell i la Sara Sanz, que avui han estat protagonistes d'aquesta tertúlia al Tarragona 100%. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.